Bon dia a tothom. Soc la Carme Prades, adjunta del Consorci Sanitari del Garraf, i us vull donar la benvinguda a la 17a reunió d'infermeria en sinologia i patologia mamària. La taula que jo us presentaré parlarà sobre la promoció de l'alletament en diferents situacions. I dir que volem donar rellevància a l'època en què la glàndula mamària és més funcional. La seva funció principal és fabricar llet i és per això que aquesta taula girarà entorn de l'alletament. Dir també que l'OMS recomana la lactància exclusiva als 6 primers mesos de vida i complementada amb altres aliments fins als 2 anys. També dir que hem comprovat que gràcies a l'esforç i al suport dels professionals i no professionals a la lactància materna, aquesta ha augmentat en els últims temps. Dit això, us començaré a presentar els ponents de la taula. La Marta Bernadó, que és la primera a la meva esquerra, és llevadora del Consorci Sanitari del Garraf i us parlarà dels beneficis de la lactància materna. La Raquel Massó és també llevadora del Consorci Sanitari del Garraf i juntament amb l'Helena Peláez, que és la persona que està a la dreta de tot de la taula, parlaran de l'alletament després de cirurgies mamàries. La Marga Charles, que és llevadora de la Casa de la Maternitat... Perdoneu? Rodríguez. Perdoneu. No passa res. Bueno, gajes de l'oficio. La Marga Charles, com tots sabeu, és la directora d'infermeria del Consorci. La Marga Rodríguez és llevadora de l'Hospital Clínic Seu Maternitat i ens parlarà de la promoció de l'alletament en un hospital de tercer nivell. I la Glòria Villena, que és llevadora del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i supervisora de l'àrea materno-infantil, ens parlarà de la xarxa d'alletament matern a l'Alt Penedès. I dit això, donar-vos la benvinguda i sense més preàmbuls dono la paraula a la Marta Bernadó, que començarà la seva ponència. Moltes gràcies. Bon dia. Avui us parlaré sobre els beneficis de l'alletament matern. Primer de tot, una reflexió sobre la decisió. La decisió de la dona de no alletar el seu fill o de deixar d'alletar en qualsevol moment ha de ser una decisió lliure i informada. I la informació que li arriba a la dona en quant a beneficis o perjudicis sobre aspectes de salut, socials o econòmics que comporta l'alletament hauria de ser una informació veraç i sense influències. I nosaltres aquí, com professionals, com mares, com germanes, com amigues, també tenim que hauríem de contribuir a aquesta informació, a que li arribés del tot real. La dona hauria de ser informada de que l'alletament matern és el normal en la nostra espècie. Per tant, el millor. Que l'alletament matern comportarà l'obtenció de nombrosos beneficis per ella i pel seu nadó. I que totes les societats científiques, institucions, organismes internacionals de prestigi en temes de salut materno-infantil la recomanen com a millor en les seves publicacions, basant-se en l'evidència. Per exemple, l'OMS, l'UNICEF, societats de pediatria, de ginecologia, ministeris de salut, departaments, tothom la recomana. I que la recomanació és lactància materna exclusiva, els primers 6 mesos de vida i combinada amb altres elements fins als 2 anys o fins que la dona i el seu fill vulguin. Ara passo a comentar-vos els beneficis de l'alletament. Primer, els del nadó, i després els de la mare, i després els d'ambdós. Això és un repàs pels beneficis. En principi, el nadó el protegeix, com ja tots sabeu, contra processos infecciosos. Degut al seu contingut en immunoglobulines i altres factors que potencien la immunitat, doncs els nadons alimentats amb pit tenen menys risc
de contraure processos infecciosos respiratoris, urinaris, otitis, i en el cas que els contraguin són de menys gravetat i requereixen menys ingressos. També la llet materna fa que l'adaptació gastrointestinal sigui òptima. Hi ha una ràpida maduració de l'epiteli intestinal, també els components de la llet fan que la seva digestió sigui òptima i això evita el risc de patir intoleràncies, estrenyiments, còlic, reflux gastroesofàgic. S'ha de dir que en prematurs és molt important per prevenir la enterocolitis necrotitzant i també per prevenir la sepsis, està clar. La lactància materna protegeix de manera proporcional als mesos o als anys d'alletament, com més lactància protegeix contra el síndrom de mort sobtada del lactant. També protegeix contra alguns tipus de càncer que el nen pugui tenir en el futur, com és la leucèmia infantil. Diu que fins a un 14-19% dels casos de leucèmia infantil podrien prevenir-se amb lactància materna de 6 o més mesos de duració. També protegeix en el futur a les nenes, contra un càncer de mama premenopàusic, un 12% menys de risc. Disminueix les al·lèrgies. Els nens alimentats en fórmula tenen un risc més gran de patir processos asmàtics, dermatitis al·lèrgiques i sibilàncies recurrents. I també té beneficis neurològics. Cada vegada es fan més estudis. Ara n'hi ha un recent que vaig voler plasmar-lo, que deia que hi ha molts millors resultats en proves d'intel·ligència als 30 anys, com més dura la lactància, i també hi ha un augment del nivell d'estudis i ingressos econòmics a l'edat adulta. També s'ha estimat que hi ha menys problemes de conducta dels nens valorats als 5 anys. També beneficia els nadons en risc d'obesitat, risc de sobrepès, diabetes 1, 2, artritis reumatoide, celiaquia, tot el tema de les autoimmunes també beneficia. Dit això, ara passarem a comentar els beneficis principals en quant a salut materna. Per una banda, disminució del sagnat postpart. Degut a l'oxitocina present, hi ha una ràpida involució uterina i això prevé del sagnat excessiu i, per tant, menys anèmies en el postpart. També hi ha una recuperació del pes que tenia la dona abans d'embarassar-se, estimat en 450 grams per cada mes de lactància. També cada any de lactància materna disminueix un 15% el risc de tenir diabetis 2 al llarg de la vida i també disminueix el risc de càncer d'ovari i d'endometri. La lactància materna també protegeix del càncer de mama. Cada 12 mesos d'alletament s'estima que hi ha un 4,3% menys de risc de tenir un càncer de mama, sumat un 100% menys per cada fill que tens. I ara també darrers anàlisis i metanàlisis estimen en un 20% menys el risc de patir càncer de mama amb receptors hormonals negatius. I el mecanisme de tot això se suposa que deu ser que les cèl·lules, que en el fons la seva finalitat, les cèl·lules de la mama, és la de fabricar llet, doncs quan fan la seva funció els hi costa més actuar de manera anormal. Aquest seria el resum. Després també, en els càncers amb receptors positius, amb receptors hormonals positius, doncs també aniria bé perquè com menys cicles menstruals té la dona, que durant l'alletament no té cicles menstruals on té menys, doncs menys estrògens en circulació. I també que la dona que està alletant té uns hàbits de salut saludables, té uns hàbits bons, no fuma, no beu, es cuida, té una bona alimentació i això previndria el de mama i altres tipus de càncer. També l'alletament matern va bé perquè hi ha menys depressió postpart i millor estat d'ànim en la mare i millor protecció contra fractures i osteoporosis. Ara, la part que més m'agrada, que és la part dels beneficis mare i fill, que és la part del vincle, de l'apego, que tant se'n parla últimament. Només fer una pinzellada i dient que el vincle entre la mare i el fill, doncs hi ha moltes coses que són facilitadores del vincle, però una d'elles, potser la primera, la més important, en el temps, vull dir, en el primer moment, és la lactància. La lactància facilita aquest enamorament de la mare vers la criatura. Llavors, hi ha dues hormones
que estan implicades, però sobretot és l'oxitocina. La prolactina, a part de la funció de produir llet, doncs ajuda que la mare tingui un son més reparador, que no li costi conciliar el son, tot i que es llevi diverses vegades a la nit, i això fa que, en fi, s'ho agafi amb més paciència i amb més optimisme el tema de l'alletament. I també l'oxitocina. L'oxitocina que, a part de expulsar la llet, la contracció de les cèl·lules perquè surti la llet, doncs influeix molt en l'estat emocional de la mare. La mare, quan té oxitocina, quan té l'oxitocina alta, està relaxada, està afable, està feliç, i és una hormona que no només es segrega en el part i en el postpart, se segrega en altres moments de la vida, no? I que promou l'empatia, la generositat i que incrementa la confiança. S'ha de dir que l'oxitocina és antagonista de l'adrenalina i el cortisol i que situacions d'angoixa, de por i de perill doncs, la poden bloquejar. Per això és tan important, doncs, en el nostre cas, a sala de parts, no? Sempre que diem, i a la planta, després del part, doncs, l'acompanyament a les mares, el fer que se sentin, doncs, això, doncs, evitar aquestes situacions d'angoixa i de por que puguin tenir per afavorir que tinguin la seva oxitocina. Dit això, doncs m'agrada llegir una frase que és de l'Yvonne Olsa, que és una psiquiatra infantil i perinatal que escriu coses d'alletament. Diu, l'alletament matern és el sistema amb el qual ens dota la natura per protegir la nostra espècie, no només nutritivament, sinó en la generació del vincle i l'afecció, que seria el que fa que els progenitors cuidem de les nostres cries per sobre de la nostra vida. Amb l'alletament no ho hem ni de pensar, es genera sol. A les mares que donen llet de fórmula els hem de recomanar que agafin el nen tant com puguin per tal de produir també aquest vincle amb el contacte. Doncs dit això, comentar-vos que a nivell local, nacional, internacional, existeixen nombroses associacions, iniciatives, serveis sanitaris que estan encaminats a promoure, a recolzar, a acompanyar i a empoderar el fill, a la dona, en la seva decisió i en el tema de l'alletament. Exemples d'això, aquí tenim els grups de la comarca, els grups d'associació sanitària, després hi ha l'ACPAM, la Lliga de la Llet, que fa més de 60 anys que existeix, la IAN, tot això són entitats d'aquestes dedicades a això i que fan diferents estratègies, no?, perquè el tema de l'alletament sigui un tema que estigui present a la nostra societat. Doncs des de la Setmana de la Lactància, concursos fotogràfics, donen visibilitat a models que donen la seva imatge a fi de promocionar l'alletament, es fan cursos per professionals, per mares, promotores de lactància, i tot això pel tema de promocionar l'alletament. Però que això és una gràfica de la prevalència de la lactància materna a Catalunya i que sí, la veritat és que en els últims anys està millorant. Si l'any 2005 als 12 mesos hi havia una prevalència del 10%, una mica més del 10%, ara estem amb un 24-25% als 12 mesos, als 6 mesos també s'ha passat d'un 30 a un 50%, doncs podem dir que estem millorant, però que encara queda bastant camí per recórrer. Tenim factors que ens juguen bastant en contra, com poden ser el tema de la incorporació al món laboral, que nosaltres potser la majoria treballem en hospitals i ens és molt familiar veure algú amb el tirallets que s'està aguardant la llet a la nevera i no passa res, però potser hi ha moltes dones que aquí és quan hi ha un problema i és un problema que s'hauria de tenir en compte, perquè les institucions haurien de respaldar el tema de la lactància. I també hi ha factors que ens juguen en contra, com poden ser els falsos mites que circulen a la tribu que cadascú té, la que et diu ara ja està bé, que amb fórmules criarà igual, o no li dono diferents coses que circulen per l'ambient. En tot això hem d'anar fent, seguint amb el que anem fent, millorant, a fi de que d'aquí uns quants anys puguem mirar, no gaires, puguem tornar a posar la diapo de la prevalença i estem, espero,
bastant més amunt, no? I una mica pensar que és feina de tots. Doncs això, encara queda camí per recórrer i fins aquí la meva intervenció. Gràcies per la vostra atenció.